I quan jo parlo, i el grup parlamentari popular parla, de baixar els impostos, l'IRPF especialment i d'altres, a les rendes mitges i baixes, repeteixo, baixar els impostos a les rendes mitges i baixes, vostès què entenen d'això? Què entenen d'això del discurs dels poderosos i dels rics i totes aquestes històries? Estan carregats de prejudicis, carregats de prejudicis. Baixin a la terra, toquin de peus a terra, llegeixin els papers. Senyor representant de Junts pel Sí, escolti, el punt és molt clar. Parla de reduir el nombre de tributs propis, que en tenim 15. Qui en té més despeses és Andalusia, que en té 8. La resta en tenen 2 o 4 o 6, el que més. Rebaixar el nombre de tributs propis i rebaixar els tipus a tota la resta dels impostos. Tota la resta. Què és el que no entén d'això? Tota la resta dels impostos. Senyors de la CUP, jo ja no em sorprèn perquè estan plens de prejudicis. Fan un discurs gastat, vell, suat, que no té res a veure amb la realitat d'un grup parlamentari, d'un partit polític que està defensant els interessos de les rendes mitges i baixes. Señor Ciudadanos, usted dice, esto es flojillo. Hombre, lo que es flojillo es no tener claro que lo que conviene ahora es bajar impuestos. Esto es lo que es flojillo. Lo que pasa es que, claro, como a usted también le molesta todo esto, porque de alguna manera pues, pone en evidencia los beneficios de la política fiscal del gobierno del PP, pues esto a usted le molesta, ¿no? I senyor Coscubiela, permeti'm que li digui, als principis de la propaganda, jo és que al seu costat em considero un alumne modest. Vostè és el mestre d'això, vostè ha donat lliçons de tot això, no? I per tant, en tot cas, li agraeixo que vostè ens ho aclareixi. I només per acabar, senyors del Partit Socialista, acabo, presidenta, la seva clemència, li agraeixo, no? Clar, la realitat de les dades és la que és. Espanya en aquests moments lidera el creixement econòmic a Europa. Està per sobre de la mitjana de la igualtat al conjunt de l'OCDE. A més, vostès saben que quan governava el Partit Socialista la pressió fiscal sobre les grans empreses efectiva era del 4%, ara és del 12%. A més, vostès van treure l'impost de patrimoni, no va ser pas el Partit Popular, i vostès després el van tornar a recuperar. Què passa? Que els molesta, i amb això acabo, que el Partit Popular crea ocupació i en canvi el Partit Socialista en alguns indrets d'Espanya el que fa és aprofitar-se dels ajuts dels aturats.